Sor Lucía Caram ha hagut de canviar de compte de TikTok, ja que aquesta plataforma li ha bloquejat. El tancament ha arribat després que la monja manresana publiqués un vídeo on denunciava les morts aquest cap de setmana de persones migrants a la tanca de Melilla. Y no importa, son un número, se ha hecho una buena actuación, el gobierno de Marruecos o las autoridades de Marruecos o la policía de Marruecos se ha coordinado. Hemos visto unas imágenes crueles. No nos podemos felicitar por esto. Es más, no lo podemos tolerar. En les imatges, Sor Lucía Caram feia una dura crítica als governs espanyol i el marroquí per aquests fets aquest cap de setmana. Com és habitual en ella, no es mossegava la llengua i els qualificava de menyspreables i de fastigosos. Sor Lucía Caram també ensenyava les imatges de maltractaments a persones migrants per part de la policia a Melilla. Aquesta no és la primera vegada que TikTok decideix censurar les seves imatges. Aquesta plataforma ja li havia bloquejat un vídeo amb el Padre Ángel on demanava ambulàncies per Ucraïna i un altre gravant un dels seus viatges cap a aquest país. Sor Lucía Caram, però, ja torna a tenir compte a TikTok. El nou és @lamonjaquilombera. TikTok ha hecho, clum, me ha cortado. Me ha cortado, se ha pensado que me cortaban las alas. A partir de ahora tengo TikTok nuevo, La Monja Quilombera. Os espero ahí. Vamos, y vamos a seguir denunciando tantas cosas y vamos a seguir divirtiéndonos, vamos a seguir creando redes de solidaridad, de compromiso para hacer todos juntos un mundo mejor. Seguirme en La Monja Quilombera. Ahí nos seguimos viendo.